A l'espera de la construcció de la variant, les voreres del carrer Zamenhof a l'avinguda Sant Jordi d'Olot es faran més amples. A conseqüència, la calçada del pont sobre el riu Fluvià es farà més estreta, amb l'objectiu d'obligar els vehicles a reduir la velocitat. Efectivament, Nora, aquesta és la intenció, de fet, que el trobar-te amb una carretera més estreta, amb un carrer més estret, doncs acabis frenant i passant a més compte. Es tracta d'un tram de 162 metres de longitud, comprès entre la ronda de Sant Miquel i el carrer Terrassa. El projecte preveu ampliar i eixamplar les voreres del tram de via que passa pel pont del carrer Zamenhof, que passaran a tenir 3,50 metres d'amplada. La calçada per on circularan els vehicles motoritzats disposarà de 7 metres d'amplada, quan ara en té 10, i es mantindran els carrils de circulació en dos sentits de la marxa. Els treballs tenen un pressupost de poc més de 82.000 euros i es preveu que tinguin una durada d'un mes i mig. Aquesta actuació s'inclou en el conjunt d'accions que van acordar de forma consensuada l'Ajuntament d'Olot i la plataforma No és un vial, és un carrer, per avançar en la pacificació de l'Avinguda Sant Jordi.